Per participar al Giroestudi necessitem el teu consentiment. El consentiment, en el context d'una recerca, és l'acte de donar l'autorització lliure i informada per participar-hi. Quan dones el teu consentiment, acceptes que has entès la informació, la naturalesa del projecte i el tractament que rebran les teves dades. També que entens que la participació és voluntària i et pots retirar en qualsevol moment. En el cas del Giroestudi, se't demana el teu consentiment per participar a l'estudi. Participar comporta el tractament de les teves dades personals, incloses les de salut, i implica respondre a qüestionaris sobre condicions i estils de vida i facilitar la presa de mesures antropomètriques. Per obtenir mostres biològiques, orina, saliva, sang, cabell, ungles i femta, i emmagatzemar-les al biobanc de l'Institut d'Investigació Biomèdica de Girona. Sàpigues que el teu metge o metgessa podrà accedir als resultats dels anàlisis de sang via història clínica. Per recollir dades, sigui a través dels qüestionaris que podràs contestar digitalment, per telèfon o presencialment, o sigui a través de perifèrics com ara termòmetres, higròmetres o GPS. Per consultar la teva història clínica i la informació tributària i incorporar-ho a l'estudi, sempre de forma pseudonimitzada. Per contactar amb tu per accions de dinamització de l'estudi, com ara sortejos, felicitacions o altres activitats, o també per preguntar-te si vols participar en futurs estudis de DeepSalut. I per últim, per gravar la teva veu en alguns moments de les entrevistes necessari per fer possible el control de qualitat. Tot amb la voluntat d'ampliar el coneixement existent sobre els factors que influeixen en la salut i el benestar de la població de les comarques de Girona i amb això desenvolupar actuacions i polítiques més efectives que permetin millorar la qualitat de vida a la nostra demarcació. Si tens dubtes, pregunta'ns, t'ajudarem a resoldre'ls. Giroestudi, el gir que impulsa la nostra salut.